La col·lecció d'art modern del Museu Nacional ocupa una franja cronològica que va des de principis del segle XIX fins a la darreria del segle XX. Entre els conjunts més destacats tenim el conjunt modernista, representat per artistes de la modernitat pictòrica de finals del segle XIX, com Santiago Rusiñol o Ramon Casas, però també amb altres artistes que van suposar una segona generació dintre del modernisme, que suposaven d'alguna manera una esmena en aquesta primera generació, artistes com per exemple Isidre Nonell, Joaquim Mir o Hermen Anglada Camarasa, per exemple. Després tenim el conjunt noucentista, un dels altres conjunts importants de la col·lecció del Museu Nacional, format per artistes com Joaquim Sunyer, per exemple, o fins i tot el primer Torres Garcia, que es forma a Barcelona, i des del punt de vista de l'escultura tenim noms tan importants com Enric Casanovas, Manolo Hugué. Una altra part important, un conjunt important de la col·lecció d'art modern és el conjunt de les galeries laietanes, realitzat per Xavier Gosé. Són aquestes pintures que va realitzar per decorar aquest local, que va ser emblemàtic per als noucentistes, però també per artistes de noves generacions. Posteriorment tenim també un conjunt molt important d'escultura d'avantguarda, amb noms molt importants com, per exemple, Pablo Gargallo o Juli González, dos noms absolutament emblemàtics a nivell internacional. D'alguna manera és la part de la nostra col·lecció probablement que té més dimensió internacional. I finalment també tenim una col·lecció important pel que fa a la Guerra Civil Espanyola. Tenim una col·lecció de cartells, fotografies amb noms com Català Pic, Agustí Centelles, i també tenim un contingent important d'obres que van estar al pavelló de la República Espanyola de París l'any 1937, que formen part de les col·leccions del Museu Nacional, a part d'altres obres vinculades al moment de la guerra, com per exemple pintures d'artistes tan importants del moment com Helios Gómez. La part final de la cronologia d'art modern està ocupada per l'art de postguerra i les segones avantguardes, que d'alguna manera és una col·lecció que està gairebé en formació, en el sentit que els darrers anys s'estan fent moltes adquisicions, i aquí tenim en aquesta col·lecció noms com Tàpies, Cuixart, Pons, etc., fins a les darreries del segle XX. Una singularitat de la col·lecció d'art modern té a veure amb la presència femenina de dones artistes que, al contrari d'altres col·leccions precedents, per un tema obvi, no estan gairebé representades. En aquest cas, pel que fa a la col·lecció d'art modern, tenim noms tan importants com la pintora modernista Lluïsa Vidal, Ángeles Santos, altres com Bela Mutter, Olga Sajarov, o, per exemple, també tenim artistes com Colita, la fotògrafa Colita, o Aurelia Muñoz, entre moltes altres. Per tant, hi ha una representació important dintre de les col·leccions del museu de dones artistes.